Bé, doncs estem en principi per fer el lliurament de la campanya solidària de la Unió de Botiguers juntament amb la Caixa a través de la targeta Cardedeu Comerç, que és aquesta que tenim aquí a darrere, que ja portem 2 anys en funcionament. El xec solidari és el que la Unió de Botiguers dona a Cardedeu Respon diversos cops l'any, amb el que recapta amb l'ús de la targeta Cardedeu Comerç. Amb cada compra que es fa amb la targeta, una petita part del que es paga es suma a aquest xec solidari. Des de la Unió de Botiguers es valora molt positivament la campanya, tant pel que fa a la quantitat de gent que hi ha participat com amb la quantitat recaptada. Els representants de la Caixa, que és qui facilita la targeta sense cap mena de cost, expressen la seva satisfacció, així com des de Cardedeu Respon, que un cop més és qui gestionarà aquests diners destinats a abastir d'aliments a les famílies necessitades de Cardedeu, en un nombre que malauradament no fa més que augmentar. La quantitat recaptada des de principi d'any és de 4.000 euros. Bé, avui hem fet aquí el lliurament del taló solidari de la campanya de la targeta Comerç de Cardedeu, que és aquesta targeta que coneixeu de la Unió de Botiguers, que a part de tenir els seus avantatges quan aneu a comprar, també té un factor molt important, que és el factor solidari, que representa que de cada compra que heu fet vosaltres durant, des de la campanya de Nadal fins a 30 de juny, a la Caixa, i això ha fet una aportació de diners per la campanya solidària que aquest any, igual que l'any passat, ha anat a parar a Cardedeu Respon. Estem molt contents de la quantitat que s'ha pogut recollir, estem molt contents de la participació de la gent i també estem molt contents de la col·laboració de les 3 entitats, tant la Caixa, qui posa els medis, qui posa el suport, Cardedeu Respon, que és qui posa la feina, la vigilància i el dirigir aquests diners cap al seu final, i de la Unió de Botiguers, perquè estem contents de poder participar d'una campanya solidària en benefici de la gent del poble. Bé, aquest any ja us he dit que hem recollit 4.000 euros i seguirem fent que aquesta targeta sigui una targeta solidària. Sapigueu que és molt senzill, és simplement una targeta que podeu anar a qualsevol oficina de la Caixa, no té cap mena de cost per vosaltres i, en canvi, sí que té repercussions positives pel poble. Ho podeu domiciliar al vostre compte i cada compra que feu vosaltres sapigueu que hi haurà una aportació que anirà a parar a una entitat del poble. I aquí n'hi ha un que està bé i aquest és el que realment val. Sí, aquest no me l'admetiria. Aquest és el que amb aquest faràs més feina que amb aquest. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres.